Busuu és un portal d'aprenentatge de llengües amb molt de material. Cada usuari té un jardí, on especifica quines llengües parla i quines vol aprendre. Però, com tot jardí, com el cuidem perquè les flors no es marceixin? Doncs progressant amb la llengua estrangera que ens interessi. A la mateixa pàgina del perfil trobem accés al diccionari Busuu, que ens permet traduir a 12 llengües diferents. També podem accedir a les guies de conversa, útils per quan anem de viatge. Sens dubte, però, el més important de Busuu són els cursos d'idiomes que ofereix, classificats en diferents àrees, com vocabulari, diàleg, escriptura o fins i tot xat amb nadius. Al clicar sobre un d'ells, iniciaríem la lliçó, sempre molt interactiva, amb traducció, imatge i vídeo. Per exemple, xatejar amb nadius, podem buscar persones que parlin la llengua que nosaltres estem aprenent i començar a parlar. Si tornem a l'inici, podem veure com practicar l'expressió escrita. Just aquí podem penjar les nostres redaccions i que siguin corregides per la comunitat. Malgrat tot, no tots els materials són d'accés gratuït i a vegades, per accedir a totes les possibilitats que té la plataforma, cal pagar una mica més accedint als continguts Premium.